I finalment, ja hi ha data. La primera fase dels desallotjaments i demolicions a Son Banya començaran la setmana que ve. Després de més de 3 mesos de retards, Cort desallotjarà entre 3 i 5 famílies per setmana i s'aniran esbocant les barraques de manera esglaonada. És una de les ordres judicials que han començat a rebre alguns afectats del desallotjament de Son Banya. Aquesta família ha de deixar el poblat i a de 9 de setembre a les 11 del matí. S'han de demolir 45 habitatges per ordre judicial. Només 16 famílies, però, s'han acollit voluntàriament al pla de reallotjament de l'Ajuntament de Palma, que contempla ajudes de fins a 1.000 euros al mes. Després de 3 mesos de retard, la setmana que ve començarà el desmantellament. L'Ajuntament pren aquesta decisió per 3 qüestions principals. En primer lloc, per el risc d'exclusió de la població infantil. Segon, per un tema vinculat amb el tema de la droga. Recordar que fa unes setmanes va morir un home allà. I tercer, perquè tenim una resolució judicial que ens obliga a desallotjar 45 habitatges. Cort volia esbocar 45 barraques en només 2 dies, però la policia advertida dels problemes de seguretat. A més, el poblat és ple d'uralita i retirar d'amiant és complicat. Ara l'Ajuntament esbocarà les barraques de manera esglaonada i es desallotjaran entre 3 i 5 famílies per setmana. Des dels anys 90 l'Ajuntament ha fet diferents passes per desmantellar el poblat, però aquesta vegada sembla més a prop que mai.